Som el fruit de moltes derrotes, som la llavor de totes les victòries. Oriol Junqueras. No deixem pels nostres fills aquella feina que puguem fer nosaltres. Deixem-los un futur millor. Oriol Junqueras. Som gent que no es rendeix, som gent que no es cansa. I quan es cansa, no ho diu. Oriol Junqueras. Treballem sense descans, seguim, perseverem amb el cap ben alt i l'ànima joiosa. Oriol Junqueras. Guanyarem. No ens dubteu pas, per difícil que sigui el camí, perquè la causa que representem és la de la llibertat i la fraternitat entre els pobles. Oriol Junqueras. Tant és on hàgim nascut o quina llengua parlem. El que ens agermana és el projecte d'un futur en comú. És la voluntat de viure i conviure. Oriol Junqueras. Sigueu dignes d'aquest país que tant us estima i dignifiqueu-lo amb els vostres actes i amb les vostres paraules. Oriol Junqueras. Aquesta lluita no va de banderes, va de democràcia, va de que la veu de la ciutadania es respecti. Oriol Junqueras. Mai defalliu, ens juguem tant que ens ho juguem tot. Siguem dignes de tota la gent que ens han precedit. Oriol Junqueras. Aprenguem de la diversitat, estimeu-la i organitzeu-vos per preservar-la. Oriol Junqueras. Suaviter in modo, fortiter in re. Suau en les formes, fermesa en el fons. Oriol Junqueras.